Hola, em dic Guillem Bau i enguany estic de regidor per la candidatura d'Unitat Popular i ara us explicaré resumidament els punts que entren en el ple d'aquest març. El primer punt té a veure amb la gestió de residus. La gestió de residus és un contracte que ens costa 9 milions d'euros, que és una sisena part del pressupost municipal. Aleshores, l'empresa que el porta ara ha estat 8 anys i demanen fer una pròrroga, una licitació a 2 anys més. Aquest procés s'ha fet sense pactar amb cap grup ni res i aquesta licitació ens costa 7 milions d'euros més. Degut a com ha anat aquest procediment, nosaltres, per la falta de debat que hi ha hagut, doncs també ens oposarem a aquesta licitació. El segon punt que sortirà al ple fa relació a un projecte de fer un parc comercial a l'antiga fàbrica de Cemex, que s'anomena la Masia en Barreres, i com hem explicat en una roda de premsa anterior, ens oposem a aquest projecte, ja que pensem que dinamita el model de comerç que hi ha a Vilanova. A banda d'això, també, com el procediment creiem que no ha estat adequat, no hi ha hagut un previ debat, no s'ha parlat amb tots els grups ni amb la ciutadania en general, i per tot això votarem en contra. Per últim, en l'apartat de mocions, presentem una proposta per elaborar un cens dels solars buits que hi ha a Vilanova i, d'altra banda, també un text que dona suport a la vaga del proper 8 de març, una vaga feminista que està convocada arreu dels països catalans, entre d'altres territoris, i fem diverses propostes, entre elles també facilitar que les treballadores municipals que vulguin adherir-s'hi a la vaga tinguin facilitats. Animem a participar de les mobilitzacions convocades i això seria una miqueta el resum del ple del proper 5 de març. Moltes gràcies, a reveure.